caure, i aquesta vegada per una altra casa, la Casa de la Cascada, una de les grans fites de l'arquitectura moderna. I ho faig per presentar el curs d'estiu, i ho faig des d'una paret d'una cabana que els hagués agradat molt a tots els arquitectes moderns, com per exemple el Gatpac, el que nosaltres estudiarem, la Bauhaus, Le Corbusier. Farem els grans arquitectes que van inaugurar la tradició de l'arquitectura moderna. I en paral·lel, el gran moviment que va sorgir als anys 20, que seria el surrealisme. Arquitectura i somni. Si us voleu apuntar a la classe d'estiu, l'última ja fins setembre, comença el dilluns 29 de juny, com sempre dilluns i dimecres de 5 a 6:30, i el preu és el mateix que sempre, és a dir, 25 euros per 6 sessions i 5 euros per sessions soltes. Informació i inscripcions aquí dalt.